En aquest vídeo podem veure el procés d'afiliació a Pirates de Catalunya. L'afiliació us servirà per participar en el sistema de democràcia directa interna del partit o simplement per donar-nos suport virtual. Afiliar-se és gratis i compatible amb altres afiliacions no exclusivistes. S'han d'introduir les dades personals al formulari que trobareu a la pàgina d'afiliació. El vostre correu electrònic ens servirà per enviar-vos la confirmació del nom d'usuari escollit i una contrasenya provisional que podreu canviar quan vulgueu. Necessiteu tenir almenys 16 anys per afiliar-vos. Si teniu entre 16 i 30 anys, sereu grumets. A partir dels 30 anys, ja sereu pirates. Perquè puguem comprovar l'autenticitat del vostre perfil, ens heu d'enviar una còpia del document d'identitat en format digital, ja sigui com a imatge, inserit a un document de text o a un PDF. Ho podeu fer amb la càmera del mòbil o la webcam. Tant se val mentre es puguin distingir les dades que heu introduït anteriorment. Llegiu la política de privacitat i si teniu algun dubte, contacteu amb nosaltres mitjançant la nostra adreça partit@pirata.cat. Les vostres dades seran usades exclusivament per a gestionar les altes d'afiliació i permetre l'accés autentificat al sistema de votacions i propostes pirates. Per acabar, haureu de marcar la casella "Accepto la política de privacitat" i també haureu d'omplir el codi CAPTCHA. Aquest codi serveix per garantir que cap màquina està omplint el formulari per vosaltres. Voleu afiliar-vos?